La parròquia de la Mare de Déu de Montserrat al barri de Torresana llueix un pessebre, com els d'altres, amb hores i hores de dedicació. L'ha fet en Llorenç Urtí amb l'ajuda de diversos col·laboradors. Urtí no és pessebrista, però té molta traça treballant la fusta i el ferro. Al portal, les cases de Natzaret, els ponts, les baranes, un corral, una font i fins i tot un molí de vent són alguns dels detalls minuciosos que ha estat treballant durant mesos. Aquest és el segon any que Llorenç Urtí s'encarrega de fer el pessebre de la parròquia de la Mare de Déu de Montserrat. Les figures són propietat de la parròquia. I vam començar l'any passat a fer una mica de la caseta que em va demanar el mossèn i bueno, a partir d'aquí hem anat millorant, hem fet més casetes, hem fet més cosetes de cara a millorar el Belén. Ha puesto su cariño, su amor y se ve más luminosa. Y también puso aquí también una agua y todo esto está bien. El sonido, la vista, todos los sentidos, ahora los colores, esto ayuda muchísimo. La setmana passada van visitar el pessebre membres de l'agrupació de pessebristes de Terrassa. La representació del naixement de la parròquia Mare de Déu de Montserrat participa al concurs que convoca l'entitat pessebrista fundada el 1943.